a la taula tenim amb nosaltres a la Pepi de Can Roda. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Quins són els dos plats que porteu aquest any vosaltres? No, bueno, plats, no, nosaltres som un celler, perdona. de vins, Perdona. Sí, és que sou tants que ja... Clar, el que passa és que nosaltres el que tenim de diferent és que som un celler de la denominació d'origen Alella, vale? Però no estem aquí, en aquest vessant més marítima, sinó que estem a la vessant atlàntica del Vallès, tot just passant la muntanya, la serralada, ens trobem allà, al costat estem a Martorelles, i llavors en quant a vins són una mica diferents degut a aquests 5 graus de temperatura que ens diferencien respecte aquí al costat del mar. I quins són els vins que heu decidit portar? Bé, nosaltres, per exemple, ahir el tas es va fer amb un vi que és bastant característic del nostre celler, que és el que se'n diu Sauló, que és un vi blanc de criança en què posem la pansa blanca amb criança durant 7 mesos en barrica de roure, francès i hongarès. És una cosa que no es feia aquí a dintre la DO, però que tenim un enòleg que diu, bueno, som un celler petit, hem de fer coses diferents, doncs llavors hem fet aquest vi i bé, estem molt contents i bueno, ja hem rebut algun reconeixement, vull dir que ens fa molta il·lusió. És el primer any que participeu al Tastiana? No, ja fa 3 o 4 anys que estem per aquí, ens fa molta il·lusió quan ens conviden i vaja, que podem estar aquí ensenyant els nostres vins és el que ens agrada. Avui ja és l'últim dia, el divendres i el dissabte ja vau tenir l'oportunitat de repartir els primers vins. Com va ser l'ambient? Com vau viure? Bueno, molt bé, perquè el divendres... Nosaltres sabem que aquesta fira sempre és, com si en diem, molt acollidora, s'està molt bé la gent, li pots explicar els vins que tenim, que això ens fa molta il·lusió, perquè a vegades no és només servir una copa, sinó que és explicar el que fem, perquè la gent coneixi el que és la pansa blanca, el que és el nostre celler i el que fem. Llavors, al ser així tan acollidora, divendres va anar molt bé, dissabte va anar molt bé perquè va vindre més gent i bueno, doncs aviam avui el que passarà. I perquè la gent es faci una idea, quantes ampolles heu preparat per portar aquí al tas durant aquests 3 dies o més o menys? Aviam, no ho sé, és que clar, tampoc no és una idea, aviam, nosaltres també us diria, nosaltres som un celler de fora, clar, la gent que ve aquí coneix els cellers d'aquí, però bueno, mica en mica ens van coneixent, ens van demanant els nostres vins, però ostres, dir-te una idea del número de botelles em sap greu, però tampoc no... Més que res per saber-ho, perquè la gent tingui una idea del volum que necessiteu per aquí. No ho sé, doncs poder unes 50-60 ampolles, però els 3 dies segur que sí, per anar donant a tastar. I això, el que comentaves, aquests 3-4 anys que porteu ja al tast, us ha servit per donar-vos més a conèixer, perquè la gent que ve aquí després us vagi a buscar? Bueno, jo crec que sí. Mira, ja et dic, nosaltres tenim una miqueta el hàndicap de que com que estem a l'altre costat, la gent no ens coneix, la gent ve aquí a l'Ella, té molts cellers aquí a l'Ella, llavors és difícil que ens vingui a veure a l'altre costat. Per nosaltres, qualsevol cosa que ens pugui donar a conèixer ja ens fa molta il·lusió. I sí que és d'una manera que la gent que està per aquí, com a mínim els diem, ostres, fem visites i així, podeu vindre'ns a veure a l'altre costat. Perfecte, doncs deixem que vagis cap allà, que ja comença a venir més gent. Doncs vinga. Moltes gràcies per estar aquí. Moltes gràcies. Perfecte.